És nul·la perquè no respecta la llei d'avaluació ambiental i és nul·la perquè tampoc respecta ni el Pacte Nacional d'Infraestructures ni el Pla Metropolità. És nul·la perquè simplement dona per bona un acte administratiu que ha caducat del 2004 i és nul·la perquè el que fa és tirar per la via del dret sense entendre que en aquest país hem protegit més el territori i sense entendre que en aquest país hem decidit que la mobilitat al Vallès s'ha de fer, però s'ha de fer amb elements com la mobilitat en matèria ferroviària, el tramvia, i amb un model que el que faci és connectar el Vallès i permetre la mobilitat en el Vallès i no fer que els camions que venen d'Algesires passin més ràpid cap a la Jonquera i res més. Si no estem parlant, i això és obvi, que no estem parlant d'una via transnacional, diríem, d'un dels grans eixos europeus, que aquest és el canvi conceptual en el que ningú pot discutir, perquè hi estem d'acord totes les forces polítiques de Catalunya, i la mateixa literatura del Ministeri parla d'això, de via orbital, etc. Llavors és una infraestructura que transcorre íntegrament en territori català i amb l'Estatut a la mà és competència plena de la Generalitat i el que proposem és que es transfereixi la titularitat de la via i els recursos pertinents perquè la Generalitat executi aquesta obra en el conjunt del Pla de Mobilitat del Vallès.